fins que no acabi l'instrucció del procés, en principi poden canviar les acusacions, és a dir, encara no està clara quina serà l'acusació, però en principi tot apunta a que volen fer servir un article que no s'ha utilitzat mai, que és un article contra les institucions de l'Estat, que no ha estat mai utilitzat, com deia, en casos de manifestacions o mobilitzacions pacífiques, com el 15 de juny passat, i que preveu penes molt altes de presó per qui impedeixi o coaccioni violentament o amb amenaça greu l'accés dels parlamentaris al Congrés o a les cambres autonòmiques, com en el cas de Catalunya, al Parlament de Catalunya. És, per tant, un judici amb motivacions polítiques i que pot tenir unes conseqüències molt greus per a les 20 persones que estan acusades i, sobretot, és un intent d'evitar possibles o futures mobilitzacions davant de les institucions. Bueno, els Mossos han fet un informe i han utilitzat les imatges de mitjans de comunicació per incriminar determinada gent. És a dir, no hi ha realment una investigació seriosa que determini si algú va cometre algun acte delictiu, sinó que han estat detencions arbitràries en base únicament a imatges que són imatges parcials. Són 22 detinguts que es van repartir entre diversos barris de Barcelona de forma que la distància s'ha difós per tot arreu, que els van detenir gràcies a les imatges allà per la premsa. Bueno, el que van fer va ser obligar la premsa a cedir aquestes imatges. Estem encausades per delicte contra les institucions de l'Estat. La pena de 3 a 5 anys de presó. Creiem que la premsa se li va exigir que donguessin les imatges a nivell judicial. Y en su momento nos llegó la convocatoria de presentarnos en la concentración que se hacía en la entrada del Parlamento de Cataluña, justamente en la fecha en las que los que se dicen representantes iban a aprobar una ley que claramente nos estaba perjudicando a las clases obreras, a las clases trabajadoras y populares de nuestros barrios. Lógicamente, la única forma que tenemos de hacer llegar nuestra voz y nuestra opinión es plantarnos allí delante y decirles a voz en grito a los políticos, a la clase política, que no estamos de acuerdo con su línea, que no nos representas, que no están defendiendo nuestros derechos y nuestros intereses. Están defendiendo derechos e intereses de otras clases que son los que les mantienen en su estatus de poder. Les encausades d'avui és per fets del Parlament. Se'ns imputa delicte o atac a les institucions de l'Estat i són de 3 a 5 anys de presó la imputació i són persones que se'ns va agafar el dia aquell dia i la majoria de les persones són persones combatives que hem estat en moltes mogudes i són molta gent del sector llibertari que ja es denota una mica cap on van els trets, no? Una mica. És a dir, la premsa no està en principi obligada a revelar ni les seves fonts ni a posar les seves imatges a disposició de ningú, sinó que la direcció, no són els periodistes òbviament qui decideix això, sinó que la direcció dels mitjans és qui ha decidit posar-les a disposició dels Mossos d'Esquadra o en aquest cas també de l'acusació de Manos Limpias, que recordem és qui va interposar la querella inicial, que era una querella que no s'adreçava només contra les persones que van participar el 15 de juny a la protesta de front al Parlament, sinó contra totes aquestes, literalment diu, contra totes les persones que hagin participat en el moviment 15M. Por lo tanto, considero un abuso de poder que se retenga a unas personas, que se las haga pasar por todo el trámite que están haciendo pasar, cuando en realidad éramos muchas y muchos los que estábamos en el Parlament y los que